Bona tarda, Badalona. Comencem parlant, però, de noves notícies que afecten la nostra butxaca, i en concret l'última decisió que ha pres el Banc Central Europeu, que ha estat la de pujar el tipus d'interès un 0,75%. Això ho fan per fer front a l'altíssima inflació, ja ho sabeu. D'aquesta manera, el tipus d'interès bàsic passa a situar-se en el 2%, el més alt des del gener del 2009. Per altra banda, el tipus per als préstecs immediats passa al 2,25% i el tipus per dipositar diners al Banc Central al 1,5%. L'increment del 0,75 és el mateix que el Consell de Govern del Banc Central Europeu va acordar en la darrera reunió del setembre passat, una decisió que fins llavors no havia tingut precedents, ja que l'organisme mai havia pujat tant el tipus d'interès. Per tant, preocupació sobretot per a aquelles persones que, per exemple, tingueu hipoteques variables. I seguim parlant de la nostra butxaca, en aquest cas la dels comerciants. Demà hi ha prevista una aturada simbòlica d'uns 15 minuts per part de fleques i també de pastisseries. És per queixar-se de l'augment del preu de l'energia. Entre les 12 i un quart d'una del migdia, els flequers del gremi despatxaran a les fosques. La factura elèctrica està escanyant molts negocis i els comerciants de les fleques han decidit dir prou. Alguns de Badalona també s'adhereixen a aquesta causa. De fet, els diversos gremis adherits a la reivindicació alerten del risc accelerat de la desaparició del comerç de proximitat i demanen a les administracions que prenguin mesures immediates, reals i efectives per reduir aquests costos energètics. Tancarem les llums perquè hem de mirar d'ajudar entre tots, perquè està una miqueta insostenible tot aquest tema, perquè cada vegada costa més a fer qualsevol cosa, perquè tot s'ha triplicat i és una pena, però és que al final hem de reclamar i fer coses que la gent ho pugui entendre, no? Si ens hem de quedar un quart d'hora sense llum, doncs un quart d'hora sense llum. I ara tornem al Besòs i a l'àmbit de les tres xemeneies, perquè tant l'àrea metropolitana com la Generalitat s'incorporaran a principis de l'any vinent al Consorci del Besòs i, segons aquest consorci, això permetrà augmentar els recursos. De fet, des de la gerència defensen que aquesta entitat sempre s'ha vist faltat de capacitat d'inversió, però sobretot de lideratge polític perquè no hi havia representada cap administració. Ara hi serà la Generalitat i també l'àrea metropolitana. El Consorci haurà de vetllar pel desenvolupament de les tres xemeneies. Això sí, haurem d'esperar 2 anys, diu el Consorci, per veure algun canvi a la zona, però creuen que servirà per revitalitzar econòmica i socialment un espai industrial abandonat que no portava res al territori, segons declaracions que ha fet aquest matí la gerent del Consorci al Badalona Matí. Que qualsevol iniciativa que arribés en allà té una visibilitat i una significació que no tindria en un altre emplaçament. Qualsevol d'aquestes iniciatives és bona, I en aquest sentit el Happy Audiovisual sembla que en aquest moment té un recolzament clar i que té possibilitats. Parlem ara de cultura, de la Fundació Èpica de la Fura dels Baus, que ha començat el seu trasllat des de Muebles Rojas, al Manresà, fins a un local al port de Badalona. De fet, unes reformes que preveuen que estiguin enllestides a finals d'any per, com a mínim, començar a desenvolupar les activitats diàries amb garanties. De moment, l'objectiu de la Fundació és poder tenir a partir de dimecres l'oficina instal·lada al moll de Capitania i l'Ajuntament ha cedit aquest nou espai per un període de 2 anys, però la Fundació Èpica confia que aquest període s'allargui per poder recuperar les inversions. Aquests dies, de moment, estan fent aquestes obres d'adequació de l'edifici. Les capacitats de l'espai, la logística, ja sabeu que és difícil, però la nostra idea sí és... Estem fent una inversió molt important, ja l'heu vist, en obres, en instal·lacions, tot això, i esperem que tinguem un temps suficient fins i tot per amortitzar-les. I en esports, la Penya va jugar partit d'Eurocup ahir i va fer-ho amb un sever correctiu contra un equip històric d'Europa, que és l'Olímpia. Finalment, 100-78 el resultat. Els vertinegres van dominar des del salt inicial amb molta autoritat des del segon quart, on van agafar 13 punts de renda. A partir de llavors, el tècnic Carles Duran va poder fer rotacions i donar descans als jugadors que més carregat de minuts havien tingut fins ahir. El triomf va ser molt coral, amb els 11 jugadors de la Penya que van jugar anotant algun punt amb Mirgander, com a més valorat amb 20, i Ellenson i Tomic com a màxim anotadors amb 15 i 14 punts respectivament. Hemos jugado contra un equipo bueno, hemos jugado buena defensa, hemos atacado bien, hemos jugado todo como un equipo y hemos jugado más o menos todos. Para mí, creo que he jugado más o menos bien, he cogido rebotes, he ayudado en defensa, he metido algunos puntos, pero lo más importante es que hemos ganado fuera de casa.